Eh? A veure... Com està el Vila, s'acaba de dir? Molt bé. Sí? Va fent pataletes per aquí, s'emprenyant com el seu pare. Estàs guapíssim. I tu també. Joan Capdevi! Ai! Estàs guapíssima, tia. Bueno, com sempre. Escolta, fa temps que no ens veiem perquè posis a caldo el Marc, eh? Doncs a veure si trobem un dia per fer un cafè, tio, perquè tinc tema. Ara es veu que vol deixar la feina. Jo flipo, Bruno, flipo molt, la veritat. La diària, atenció! Sí. Atenció! Atenció!